Un insecte per tots conegut. La papallona amaga històries que ens deixaran amb la boca oberta. El fons científic del museu és un fons creat amb el treball científic de distribució d'espècies a Catalunya. És un treball que vam començar la meva dona i jo fa 50 anys. Nosaltres vam començar a recollir dades a tota Catalunya de totes les espècies que volen al país i fer els mapes, que és el primer que s'ha de fer per protegir una cosa, saber on està. A través d'això nosaltres vam donar compte que faltava un coneixement molt ample sobre el món de les papallones i dels insectes i ja fa molts anys vam començar a fer a internet, muntar un museu virtual l'any 96 i el 2002 vàrem inaugurar el museu aquest. Amb tot el material, com tenia moltíssim material, el que expliquem aquí no és la distribució, perquè el que ens interessa més és explicar aquest món, no? I que tot està interrelacionat. I comencem nosaltres tot el discurs de l'exposició donant-li la volta a el que habitualment es fa en museus, que la museografia està dedicada a objectes, cosa que aquí és a conceptes, i per això utilitzem objectes, anem al revés. Llavors, el primer que tenim són els orígens, hi ha un fòssil d'un avantpassat dels insectes que té entre 505 i 510 milions d'anys. A partir d'aquí, evolució, tots els ordres d'insectes que hi ha, després què fan els insectes, quines costums tenen, com es relacionen amb el medi. Després estan totes les papallones de Catalunya, les diürnes, després estan les nocturnes, aspectes de la seva vida, i al final els insectes i l'home, que hi ha des dels invasors fins als que s'utilitzen a la indústria com productors de proteïnes, colorants, la seda, la cera, la mel, moltíssimes coses. Realment ara es comença a parlar d'ensenyar ecologia i biodiversitat a través dels més nombrosos. Hem de tenir en compte que al planeta hi ha aproximadament 1.800.000, 1.900.000 espècies d'éssers vius, és a dir, plantes, fongs, invertebrats i vertebrats, així, algunes coses més, però per dir-ho així al gros, no? D'aquest 1.800.000, 1.900.000, 1 milió són insectes, amb la qual aquí nosaltres creiem que són els reis del mambo, però els que manen són els insectes. Sense insectes no hi hauria vida al planeta.